Hola, molt bona nit. Les altes temperatures i la baixa humitat obliguen a activar el nivell 2 de protecció d'incendis al parc de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. I és que per demà i dijous es preveu un episodi de temperatura màxima que ens portarà de cop al mes de juliol. Us ho expliquen en uns moments abans del sumari. Per potenciar i fomentar les donacions de sang, el Banc de Sang i Teixits acaba de posar en marxa una nova campanya. Quan acabi el mes, sortejarà un curs d'anglès de 100 hores. La Generalitat posa a l'empresa Terrassenca i Límit com a exemple d'idea de negoci consolidat. Pere Torres, secretari d'Empresa i Competitivitat, ha visitat avui les seves instal·lacions. Cuina Vallès ha organitzat el primer sopar Experience a la Casa Museu Alegre. El menú ha comptat amb plats amb mongetes del ganxet i botifarra tarragada, amb degustacions com l'arròs melós de Rabassoles. Compte enrere per l'Open d'Espanya de golf que comença aquest dijous a les instal·lacions del Reial Club de Golf al Prat. Ahir es va donar simbòlicament el tret de sortida a la competició amb una exhibició de Pablo Larrazábal, un dels aspirants al títol. El golfista barceloní va fer passar la bola per sobre de la Masia Freixa. Cara i creu pel bàsquet agarenc. El Club Natació Terrassa queda fora de les fases d'ascens a Copa Catalunya després de perdre a casa davant del Valls. Per la seva banda, la JET dona un pas endavant per mantenir la categoria a Copa Catalunya en guanyar el primer partit de la promoció de descens davant el Reus Deportiu. Protecció Civil del Departament d'Interior ha emès un avís de situació de risc per calor. En els propers dos dies es preveu un episodi de temperatura màxima extrema a les comarques de Lleida i la Ribera d'Ebre per demà dimecres. Dijous, amb l'entrada de vent de ponent, es veuran afectades les comarques del litoral i prelitoral de Barcelona, Tarragona i Terres de l'Ebre. Per aquest motiu, avui també s'ha activat el nivell 2 de protecció d'incendis al parc de Sant Llorenç del Munt i l'Obac a causa d'aquestes altes temperatures. D'acord al que disposa el protocol a nivell 2 del Pla Alfa de Vigilància i Prevenció d'Incendis Forestals, les tasques bàsiques són de control de columnes de fum en terrenys forestals i en terrenys no forestals a menys de 500 metres de zones arbrades. També ho són la identificació i el control de llocs d'especial risc i la circulació de vehicles per zones forestals predeterminades, a més de la posada en servei de punts de guaita estratègics i control d'abocadors. Nova campanya del Banc de Sang per potenciar les donacions. Ara mateix el ritme de donacions diàries se situa en només la meitat de les que serien necessàries. En aquests primers dies del mes de maig, el Banc de Sang i Teixits ha rebut una mitjana de 20 donacions diàries. Són força menys que la quarantena que es necessiten per tenir unes reserves suficients, però malgrat tot encara no s'està a nivells de màxima alerta. Per potenciar i fomentar les donacions de sang, el Banc de Sang acaba de posar en marxa una nova campanya. Quan acabi el mes, sortejarà un curs d'anglès de 100 hores. És una aportació de l'Acadèmia Sal Idiomes, que és el tercer cop que col·labora amb el Banc de Sang. Hem de dir que aquest mes estem molt fluixets encara. No sé si no hi ha hagut prou coneixença de que tenim aquesta campanya o que realment és un mes que està resultant dolent, però volem insistir en que realment ara aquest mes es necessita i amb aquesta campanya esperem que vinguin més. Sí, és un curs d'anglès general de 100 hores. Tanto lo podían hacer pues este verano como curso intensivo, como podían hacer el curso que viene de octubre a junio, 2015-2016. El sorteig pel curs d'anglès es farà entre totes les persones que donin sang fins al dia 29. El Banc de Sang és obert de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 de la tarda. Exemple d'idea de negoci consolidat, així veu la Generalitat l'empresa Terrassenca i Límit. Avui Pere Torres, secretari d'Empresa i Competitivitat del Govern català, ha visitat les instal·lacions d'aquesta empresa proveïdora de serveis tecnològics i de telecomunicacions. Una missió a Israel va posar en contacte els responsables de l'empresa Terrassenca i Límit amb el secretari d'Empresa i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya, a qui van convidar a conèixer el seu projecte com a proveïdor de serveis tecnològics i de telecomunicacions.
Pere Torres ha visitat ara les instal·lacions d'Ilimit i ha conegut de prop la seva activitat. Sempre estem interessats a conèixer com empreses del país són capaces d'oferir bons serveis, de tenir un bon dinamisme i de veure com s'obren també des d'un punt de vista de mercat per abastar el conjunt del planeta. Ilimit és una d'aquestes empreses. Estem molt satisfets que al país n'hi hagi moltes d'aquestes. Esperem que en els pròxims anys encara se'n generin més, perquè aquesta és la base de la nostra recuperació econòmica. A la situació econòmica s'ha referit el responsable de l'empresa Ilimit. Xavier Tovella destaca que després d'una etapa de creixement com a empresa emprenedora, fa 5 anys que van posar en marxa la professionalització de tots els departaments i l'activació d'una estructura comercial més activa. El tema de la crisi es nota, es continua notant. Nosaltres encara no acabem de veure un canvi en aquest sentit, però sí que podem dir que hem d'estar contents perquè hem anat mantenint les xifres de negoci i de beneficis i, diguem-ne, els hem anat mantenint, no hem baixat. Fundada l'any 1995, Ilimit compta actualment amb més de 1.000 clients i una infraestructura consolidada de centre de dades i xarxa IP pròpia. A continuació us oferim les notícies relacionades amb la campanya electoral dins aquest bloc electoral de les eleccions municipals del proper 24 de maig. El Partit dels Socialistes ha presentat les seves propostes en matèria d'esports a les instal·lacions del Centre Parroquial Sant Cristòbal, concretament els terrenys cedits per l'Ajuntament el 2009 a la Generalitat per construir el gimnàs de l'Institut Montperdut. Aquest pavelló cobert hauria de donar servei a les entitats del Districte 2 fora de l'horari escolar. El candidat socialista assenyala que la Generalitat no compleix els seus compromisos. En aquest cas hi ha més de 500 nois i noies de l'Institut Montperdut, per posar un exemple, que no tenen el gimnàs que necessiten, un gimnàs que està compromès des de fa anys amb la Generalitat i que no sabem quan es farà, i un gimnàs que no oblidem que també ha de fer la funció quan estigui construït de pavelló cobert del Districte 2. I podem entendre, jo a vegades entenc que no hi ha recursos moltes vegades per poder tirar endavant un compromís, però el que no entenem ni entendrem és que no es doni la cara, que no s'expliquin les coses i que tampoc no es busquin solucions alternatives. L'Ajuntament va reservar una partida als pressupostos de 2010, 2011 i 2012 de 650.000 euros perquè la construcció s'havia de fer entre el Departament d'Ensenyament, el d'Esports i el Consistori. Després, el manteniment correria a càrrec de la Generalitat i el Govern Municipal al 50%. Ballar ha presentat els 6 eixos del programa en aquest àmbit: més participació de les entitats i els esportistes per decidir, la creació d'un institut d'esports, un pla d'inversions on es preveu dotar de gesp artificial al camp de futbol de les Fonts, facilitar la pràctica de l'esport a famílies i persones amb dificultats econòmiques, trencar barreres arquitectòniques amb la reedició de la candidatura de Terrassa a la celebració dels especials olímpics i, finalment, fer de la ciutat un referent en certàmens esportius d'alt nivell. En l'àmbit de l'esport femení s'anuncia un pla per reincorporar les dones que han estat mares a la pràctica d'alguna disciplina facilitant l'atenció als infants mentrestant. Jo que sí, no ho sabia. Aquest dilluns a la tarda, Miquel Samper, candidat per Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, ha visitat el barri de Can Jofresa. Samper ha estat acompanyat d'altres membres del grup municipal de CiU a Terrassa. La visita marcada en la campanya Samper barri per barri s'ha fet al casal cívic Can Jofresa del carrer Igualada. L'alcaldable convergent ha pogut parlar amb diversos ciutadans que han assistit a la xerrada amb l'objectiu de recollir propostes pel barri, entre d'altres aspectes. Miquel Samper ha centrat el seu discurs en l'aspecte econòmic i ha recordat que Terrassa és la segona ciutat de la comarca amb un índex d'atur més elevat. En aquest sentit, considera que les males polítiques municipals han fet perdre 23.000 llocs de treball. D'altra banda, Samper ha exposat els seus motius per posar fi a 36 anys del mateix color polític a l'Ajuntament de Terrassa. El candidat convergent també ha criticat la fallida convocatòria dels concursos per a la gestió municipal dels autobusos, que segons ell farà perdre la ciutat 2,1 milions d'euros cada any. Terrassa en Comú ha exposat les seves línies programàtiques dedicades a reforçar la democràcia participativa i la transparència.
La número 4 de la llista, Anna Rius, ho ha fet davant de les oficines de l'Ajuntament, a la plaça Didó. La candidatura proposa un portal únic de transparència que permeti l'accés a les factures i als informes del consistori. A més, aposta per la unió de l'Arxiu Històric i l'Arxiu Municipal. Terrassa en Comú vol que la participació sigui propera, vinculant i a tots els nivells. Una de les mesures per aconseguir-ho serà dotar de més capacitats als consells de districte i impulsar processos consultius i vinculants. També vol instaurar un ple ciutadà on s'informi de les decisions que es prenen al ple municipal i s'hi puguin recollir propostes. Volem fugir de les decisions tecnòcrates, de les decisions clientelars, dels populismes que el PSC ha portat a terme durant aquests 36 anys. Terrassa necessita passar pàgina. Aire fresc a l'Ajuntament i començar una nova etapa. A més, per tal que la ciutadania pugui rendir comptes dels seus governants, proposa que es pugui revocar l'equip de govern en cas que incompleixi de manera flagrant el programa electoral amb el que s'ha presentat. Democràcia també és rendir comptes. I que ens pugueu fer fora si ens equivoquem. Per això volem articular uns mecanismes que puguin revocar l'alcalde o l'alcaldessa per part de la ciutadania en casos d'incompliment dels compromisos flagrants. Terrassa en Comú admet que aquesta mesura encara està en fase d'estudi per tal que jurídicament sigui viable. Bona nit. Un cop d'exhibició de Pablo Larrazábal ha servit per posar el compte enrere a l'Open d'Espanya de golf, que comença aquest dijous al Reial Club de Golf al Prat. El golfista barceloní va fer passar ahir diferents boles per sobre de l'edifici modernista de la Masia Freixa. Aquest cop d'exhibició que passa per sobre de la Masia Freixa ha servit per inaugurar de forma simbòlica l'Open d'Espanya. El prestigiós torneig es disputarà a les instal·lacions del Reial Club de Golf al Prat de Terrassa entre el 14 i el 17 de maig. L'encarregat d'enviar la bola per sobre de l'edifici modernista ha estat el golfista barceloní i soci del camp, Pablo Larrazábal, que es compta entre els candidats a la victòria. És un campo que me gusta mucho y me favorece ya en el Open de España del 2011, ya que tercero sin jugar muy bien. Creo que sí me puedo poner el cartel de uno de los favoritos, pero bueno, viene gente muy buena y gente muy preparada. Pues como Sergio García, que acaba de perder en playoff en Estados Unidos, en un torneo muy importante, el Players. O sea, gente muy, muy preparada y con muchas ganas. Hi participaran altres figures de renom, com els espanyols Sergio García, Miguel Ángel Jiménez, José Manuel Olazábal o Álvaro Quirós, acompanyats per una nodrida representació internacional que compta amb noms importants en el circuit europeu dels últims anys, com Nicolás Colsaerts, Francesco Molinari o Thomas Bjorn. A la segona catalana de futbol, el Sant Cristóbal va tornar a guanyar fora de casa. Va ser diumenge al camp del Súria per 1-4. Però el centre d'atenció va ser el derbi entre la Unió Deportiva San Lorenzo i la Penya San Pedro, que es van portar al conjunt de Bonaire per 0-1. Un gol de Joni a la mitja hora de joc va acabar donant una importantíssima victòria al conjunt de José Luis Duque, que continua depenent de si mateix per jugar la promoció d'ascens. Queden 3 jornades, és a dir, 9 punts en joc, i la Penya San Pedro, segon amb 59 punts, té 2 d'avantatge respecte al tercer, al Castellà. El conjunt de Bonaire rep diumenge la Sabadellenca, equip que té un peu i mig a la tercera catalana, mentre que el Castellà rep el Llerona, un rival que també s'està jugant la permanència a segona. No deixem al futbol. La problemàtica de la fiscalització en el món de l'esport ha centrat l'especial de l'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa celebrat aquest dilluns. Els clubs demanen compensacions a una legislació que pot posar en perill l'existència de moltes entitats. L'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa ha viscut aquest dilluns a la tarda una edició especial al carrer de 2 hores de durada. El Centre Cívic Montserrat Roig ha estat l'escenari del programa diari esportiu dirigit per Àngel Cárdenas, que ha analitzat l'actualitat del futbol agarenc. L'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca ha participat en l'organització d'aquesta jornada, a la que han assistit alcaldables i membres de les llistes d'algunes de les formacions polítiques que es presenten a les properes eleccions municipals.
L'eix central del programa ha girat al voltant de la fiscalització que estan rebent les entitats esportives, obligades a professionalitzar-se o a desaparèixer amb les modificacions que vol dur a terme el govern central. Sí, preocupa el tema de la seguretat social, preocupa sobretot que muchos clubs pueden desaparecer. El deporte, el fútbol, va con resultados y a lo mejor tienes que cesar a un entrenador al cual vas a tener que indemnizarle, que darle su parte proporcional de tus pagas extras, todo el rollo. Esto supone un aumento en la cuota. El aumento en la cuota, un aumento en el presupuesto, un aumento que irá con la cuota y los papás van a tener, el usuario va a tener que pagar algo que hasta ahora, bueno, era todo, y se cargarán el asociacionismo y se lo cargarán todo, porque habrá mucha gente que solo el fútbol será elitista, no será para quien pueda, y de muchos clubs, incluso yo creo que de la ciudad, podrán desaparecer. Alguns clubs de futbol agarencs, que ja han estat inspeccionats i sancionats, han intervingut en el programa. No volen defugir d'aquesta regulació, però demanen un topall si han d'entrar en aquesta nova fiscalització i fórmules beneficioses per a les entitats, com ara desgravar aquests impostos. També s'ha exigit ajudes de l'administració local per compartir la gestió de les infraestructures municipals. El Club Deportiu Terrassa està a un pas de retornar a la divisió d'honor femenina d'hoquei herba, categoria que va perdre la temporada passada. Diumenge, el conjunt dirigit per Ferran Díaz va sumar un valuós empat al camp del Castelldefels. Tot i no haver-hi gols, l'equip de les Pedritxes va portar en tot moment el pes del partit i va gaudir de nombroses ocasions per haver-se emportat la victòria. La falta d'encert, sobretot en el penal córner, va acabar passant factura. El Club Deportiu Terrassa ocupa ara mateix la segona posició amb 26 punts, els mateixos que té el líder, el Pozuelo, tot i que l'equip de Díaz té un partit menys a falta de dues jornades per final. Ara mateix, tant les agarenques com les madrilenyes pujarien a la màxima categoria i només el Hola Seta, amb dos punts menys, amenaça amb ocupar una de les dues primeres places. El cap de setmana del 23 i 24 de maig, el Club Deportiu Terrassa afrontarà una doble jornada davant del CUE, el Xaloc de València i el San Pablo Valdeluz, on hauria de ratificar l'ascens a la divisió d'honor. I ens queden 4 punts per jugar, vull dir que pot passar de tot. Vull dir, encara podem baixar al tercer lloc i no pujar. Volen lluitar fins al final, ho estan demostrant, fins l'últim moment. Avui han fet un partidàs, no em puc queixar. Hem arribat moltes vegades, hem tingut moltes ocasions. Ha sigut una llàstima que la pilota no entrés, però no els hi puc retreure res. Sí que ha sigut una llàstima perquè amb algun penalet si haguéssim tingut alguna altra oportunitat, però bueno, no passa res. I a l'esport de la Cistella, el Club Natació Terrassa no podrà jugar la temporada vinent a la Copa Catalunya. Diumenge va perdre el tren de la promoció d'ascens en caure a casa davant del Valls en l'últim partit de la fase regular. Tot i la derrota, els associats completen una notable temporada. El Club Natació Terrassa-Bricomart haurà d'esperar una temporada més per assolir l'ascens a la Copa Catalunya. En el darrer partit de la fase regular, disputat diumenge al pavelló de Bonaire, el conjunt de Jordi Associats ha perdut per 78-90 amb el Valls a la pròrroga. D'aquesta manera, els agarencs surten del quart lloc, l'última que donava l'accés a la promoció, en benefici precisament del seu darrer rival. El Natació finalitza cinquè, completant una excel·lent segona volta a la Primera Catalana. El partit ha estat marcat per les alternatives en el marcador per a un i altre equip. Els terrassencs sabien que jugaven molt i han escombrat el seu rival durant els primers minuts, amb ràpides transicions en atac i un efectiu tir exterior. El 16-5 en el marcador, però, ha estat un miratge. El Valls ha utilitzat la veterania dels seus jugadors per anar a reduir les diferències. El segon quart ha estat de clar domini visitant i el descans arribava amb 29-38. El Natació, però, ha continuat lluitant a la represa. S'ha tornat a posar per davant, però ha acabat arribant molt just d'efectius al tram final del partit. La lesió de Jaume Santandreu, que s'afegia a la de Jordi Astilleros, baixa en aquest partit, i l'eliminació de Ricard Associats per personals han posat el triomf en safata al Valls, que s'ha acabat imposant a la pròrroga. Per la seva banda, el Sant Pere Solmania ha acabat la lliga amb victòria, derrotant a domicili l'AD Torreforta per 53-75. Els de Xavi Camacho finalitzen en vuitena posició. L'Esfèric també ha perdut per 71-62 amb el nou Badia i s'acomiaden de la categoria ocupant l'última plaça.
Millor li van anar les coses a la JET, que està només un triomf d'assegurar-se la permanència a la Copa Catalunya. Diumenge, les agrenques van derrotar el Reus Deportiu en el primer partit de l'eliminatòria. La Joventut Esportiva Terrassa està a un triomf d'assegurar-se un any més la permanència a la Copa Catalunya. El conjunt dirigit per Jordi Segura s'ha imposat aquest diumenge al Reus Deportiu en el primer partit de la promoció de descens disputat a Can Jofresa. Les agarenques han guanyat per 69 a 56. Les reusenques han portat la iniciativa durant els primers minuts, però a partir del segon quart, la JET ha dut el pes del partit. Tot i la defensa en zona de les visitants, les agarenques han sabut trobar amb facilitat la cistella rival des de la línia exterior. Un total d'11 triples han acabat sent decisius en la victòria. A la represa, la JET ja guanyava per 13 punts de diferència, 42 a 39. El Reus ha aconseguit a la represa rebaixar la barrera dels 10 punts, però en cap moment ha pogut optar a la victòria davant una JET que ha mostrat una imatge molt sòlida tant en atac com en defensa. Diumenge es trasllada la sèrie a Reus. Un triomf de les agarenques certificaria la permanència. Si no, hi haurà un tercer partit a Terrassa. A la primera catalana, derrotes dels dos equips de la ciutat amb la penúltima jornada. El Natació ha perdut per 58 a 48 amb el Vilassar de Dalt, mentre que la JET B ho ha fet amb el C7 per 56 a 40. Veurem com li va la JET, Laura, en aquesta promoció de permanència, a veure si guanya aquest partit diumenge i manté la categoria. Demà, més coses. Perfecte, Joan. Vinga, que vagi bé, bona nit. Alumnes de 9 centres escolars de la ciutat han participat en els Premis Literaris Agustí Bartra, El somriure del gat. Aquest dilluns s'han lliurat a la Biblioteca Central els reconeixements als millors treballs. En aquesta 8a edició s'hi han presentat un centenar de treballs, més que en la convocatòria de l'any passat. Us convido a la sala infantil. 167 alumnes de 9 centres d'ensenyament han participat en el Premi Literari per a Joves Agustí Bartra, El somriure del gat. Aquest dilluns s'han entregat a la Biblioteca Central els reconeixements als millors treballs. El Premi de Narrativa de tercer i quart d'ensenyament de secundària ha estat per El costat més animal d'en Gregor Samsa, de Victòria Estapé. El Premi de secundària de poesia ha estat per Interessats, de Pol Eguia. El Premi de Narrativa de Batxillerat ha estat per En Blanc, d'Oriol de Dios Miranda, mentre que el de Poesia ha estat per Elegia Troncada, d'Enric Ramírez. En l'acte també s'han entregat diversos diplomes als finalistes i s'han llegit les obres dels guanyadors. La regidora d'Ensenyament ha destacat la importància que els alumnes s'acostin a la literatura. El que hem de fer és fomentar la curiositat, no? Hem de fer que els nostres joves, els nostres nens i nenes, doncs siguin molt curiosos, que s'apropin al coneixement també mitjançant l'escriptura. Les paraules és una eina molt potent i realment, doncs, si les utilitzem de manera ben eficaç, doncs podem moure la maquinària, no? Podem moure el món. En aquesta 8a edició s'hi han presentat 167 treballs, un centenar més que en la convocatòria de l'any passat. Els Premis Agustí Bartra, El somriure del gat, són un concurs literari adreçat als alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat, que busquen fomentar la creativitat de l'escriptura i difondre el llegat d'Agustí Bartra entre els més joves. El concurs està organitzat pel Grup de Didàctica de la Llengua Catalana i Literatura, el Grup Literari d'Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. La coral de secundària de l'escola El Cim ha posat la part musical a l'acte. Cuina Vallès ha organitzat aquest dissabte el primer sopar Experience per a 30 persones a la Casa Museu Alegre. En el menú no hi han faltat originals propostes gastronòmiques. L'èxit d'aquest primer sopar Experience, Vallèsà, ja fa pensar a Cuina Vallès en d'altres experiències similars en llocs emblemàtics de la comarca. Només unes 30 persones han estat les privilegiades que aquest dilluns han assistit a la Casa Museu Alegre de Sagrera, el primer sopar Experience organitzat pel col·lectiu de cuiners Cuina Vallès. Es tracta d'un sopar interactiu, maridat amb els millors vins catalans del grup Codorniu, i on els 14 cuiners de Cuina Vallès han elaborat els millors plats amb els principals productes de la comarca. En el menú no hi han faltat originals propostes amb mongetes del ganxet i botifarra tarragada, amb degustacions de canelons de bacallà o l'arròs melós de Rabassoles.
L'èxit d'aquest primer sopar Expedients Vallèsà ja fa pensar a Cuina Vallès en d'altres experiències similars en llocs emblemàtics de la comarca. Hem fet uns plats que són una miqueta així més de temporada, amb productes que estan de per aquí i amb productes que són de temporada també. La idea és fer-ne algun més, però és això, no? Ens agradaria trobar llocs diferents, llocs que es pogués lluir, que ho poguessin fer, que la gent li sigui una experiència venir i tenir tots aquests tractes i els llocs emblemàtics que ens donen aquest Vallès, no? Cuina Vallès és un col·lectiu de cuiners de la comarca que es va crear el 2006 per donar a conèixer la cuina del Vallès i recuperar i promocionar els productes tradicionals de la comarca. Els restaurants Caprits, el Cel de les Oques, la Terrassa del Museu o el Ristol de Viladecavalls són alguns dels establiments que formen part de Cuina Vallès. Parlar també de modernisme, d'història, però sobre... Diumenge, la nova Jascava va acollir el show underground i tecnopop del grup navarrès El Columpio Asesino. La formació, nascuda a Pamplona el 1999, sempre ha fet les coses a la seva manera i s'ha construït una entitat impermeable que ha crescut aliena a tendències i modes. Diamantes els va situar en el lloc més alt de l'indie el 2011, tant a l'Estat com a Llatinoamèrica. A Terrassa han presentat el seu darrer treball, Ballenes Muertes en San Sebastián, un disc inspirat en la decadència de l'època actual. Temes amb un so de l'underground novallorquès de finals dels 70, del crot i dels tocs més industrials que sempre han caracteritzat a la banda. Amb ells ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i a la xarxa social. Fins demà. Que vagi molt bé. No me digas que no sabes con qué.